I com heu vist, això serà el portal independent de l'Eixample. Hola, bona tarda. Doncs avui divendres presentem el projecte de la Intervia, que és un mitjà de comunicació independent nou. El presentem avui aquí a la Casa Groga del carrer Alibei, en ple barri del Fortpienc. I una mica aquest mitjà neix amb la voluntat de que vam veure un buit informatiu en el barri de l'Eixample, i on només hi havia poder revistes gratuïtes que parlaven de coses del barri però que no ens agradaven, sinó que eren només propaganda de doncs avui hi ha un mercat, hi ha obres, etc. Nosaltres volem omplir aquest buit perquè creiem que a l'Eixample, a la Sagrada Família, al Fortpienc, hi passen coses i que realment no surten a tots els mitjans i per això les volem explicar. Sí, bueno, una mica lligat al que ha explicat ell, el que presentem avui és el portal digital de la Intervia, que neix, com ha explicat, als barris de Sagrada Família i del Fortpienc. Vam veure que ja està naixent un teixit associatiu fort i actiu, i per tant tot això va portar a crear un portal digital que el que volem és donar veu al barri i ser un mitjà fet per nosaltres, per persones del barri i per la gent del barri. I a més també la intenció que tenim no és que quedi només als barris del Fortpienc i de Sagrada Família, sinó arribar una mica a tots els barris de l'Eixample i poder expandir una mica el projecte. Thank you.